és el primer dia de vacances. Cal que ens organitzem. El teu pare i jo arribarem tard. Arribarem sobre les 3. Arribarem cap a les 3. Ens haureu de preparar el dinar. Ui, mare, jo no tindré temps. Jo em llevaré i després esmorzaré. I jo he quedat per fer un volt amb el meu amic i després anirem al centre comercial i comprarem roba. Ah, sí? I per què no portes la de l'any passat? És que em va petita i tampoc en tinc tanta. El meu armari fa pena. Deixem anar a comprar unes quantes coses, sisplau. Pantalons i unes quantes samarretes. Mira, els pantalons te'ls pots comprar, però de samarretes ja en tens moltes. Jo vull unes bambes, mare, però que siguin de la marca Adidas. No tens Adidas, però tens Nike, ja veus. Deixa ja, totes serveixen per a caminar, oi? Mare, les Nike les porta tothom. Ja semblem tots iguals. Mare, les Adidas són més originals, perquè li pots canviar les ratlles de colors. Què vol dir que li pots intercanviar les ratlles? Doncs que quan les compres et venen transparent les ratlles i et donen moltes tires de colors i li pots canviar els colors a les ratlles. Tonteria, no em convenceràs pas. No podem malgastar més. La filla, tu pots comprar-te uns pantalons. I tu, res. I què fareu per dinar? Sí.